Ha passat un temps des que torna a València, però ho recorda tot com si fora ahir. Quan Teresa va arribar a Idomeni, les coses havien canviat una miqueta. La primera crida d'emergència sanitària estava resolta gràcies a les grans organitzacions com ACNUR o Metges Sense Fronteres. S'encarreguen de cridar a les ambulàncies i dur-los a l'hospital perquè no parixen en els camps, a no ser que n'hi hagi una dona que no vulgui eixir i a les 4 del matí parisca, que també passa. Però bueno, que sanitàriament, quan jo vaig arribar, la cosa no era d'emergència, era necessitat, necessitaven ajuda de tot tipus, però no era sobretot sanitàriament. Això sí, allà, entre les tendes, el fang que deixen les plogudes i els enviaments solidaris, que són insuficients, hi ha moltes altres coses a fer. Sobretot també les dones embarassades i les dones que estaven en la lactància, elles eren les que més estaven mal, perquè elles diuen com vaig donar-li el pit al meu fill si jo no estic menjant bé, si és que no va tindre res. Aixina i tot els el donaven perquè no tenien una altra opció. Jo en l'ambulància treballava com a comare i havíem començat, jo i la matrona anterior, en un registre a escriure en una fulleta prou simple, en anglès, les coses bàsiques de l'embarassada que venia. Entonces nosaltres, en unes furgonetes i unes altres tendes que donaven apoyo a la lactància, que més o menys vèiem a totes les embarassades i que tenien xiquets, se passaven la veu, que si veu les embarassades, mos les maneu. I estàvem intentant com censar-les, com saber quantes n'hi haven i com estaven, no? I també donar-los ese cariño a l'embarassada, ese tracte especial que s'hauria de donar. I intimitat, també una furgoneta que només era per a la dona, la intèrprete també només era dona, duiem roba interior també per a la dona embarassada. I enmig de la desesperança, de la incomprensió pel que ha passat i la incertesa pel que puga passar, Teresa també va poder donar bones notícies. Tot era superemocionant quan no havien sentit mai encara el coret del xiquet, quan els fèiem sentir-lo, perquè potser estaven de 20 setmanes, de 20 anys viatjant, i encara no... Clar, elles, si no els passava res, no anaven al metge. I era com un control que nosaltres volíem fer per assegurar-se que tot estava bé. I superemocionant, algun papa volia entrar i gravar el coret. Diu que 10 dies li van saber a ben poc, però sí el suficient per anar-se'n ben pagada amb allò que no es compra amb diners. Somriure i d'estar sempre oberts, perquè per molt baix que te pegaren moltes coses, després anaves allí i tots els xiquets te venien corregent i hello, hello, tot el rato, i t'abraçaven. O sigui, els xiquets són superamigables, estaven ahí que volien de tu tot el rato, i les dones, els homes, tots, tots. És com que te sents millor persona. És un poc egoista, però quan fas estos actes, sents que dones i que recibixes tant, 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 tant. De moment, en casa, quan veus les notícies, li pica per dins i li dol. Espera que facin alguna cosa, perquè si se'ls oblida, que per això estic jo parlant així avui, perquè no vull que se'ls oblide, que tenen que fer alguna cosa. Si se'ls oblida, em dona la sensació que se quedaran allí, en campaments de refugiats, com estan a Àfrica, durant anys i anys, i ja no hi tenen les notícies. Ara, des de la distància, segueix amb inquietud els desallotjaments dels campaments i l'evolució d'una crisi que no cessa.